Avui en dia, la química és present a la nostra vida quotidiana de moltes maneres diferents. Soc Judit Capdevila i avui us demostraré com trobem la química a la nostra dieta diària. La pasta, formada per blat, el qual és composat per hidrats de carboni, com el midó, el qual és un glúcid composat per amilosa i amilopectina. També consta de proteïnes com la globulina i de lípids com l'àcid oleic, entre d'altres. Encara que en proporció només consta d'un 6%, ja que l'altre 94% és d'aigua, en pes sec el tomàquet conté un 50% de sucres com la glucosa i la fructosa i d'un 10% d'àcids orgànics, com l'àcid cítric o l'àcid màlic. Quan tallem la ceba, aquesta es fa plorar degut a que les seves cèl·lules s'obren, ajuntant-se l'àcid sulfèric i la linasa. Aquestes substàncies estan normalment separades. Això dona lloc a un gas que ens irrita els ulls i, en conseqüència, ens fa plorar. Quan batem la ceba i el tomàquet, formem una mescla heterogènia, la qual afegim a la pasta. Formada per una mescla d'aigua i mioglobina, una proteïna que li dona el color vermell característic. Quan aquesta es posa a escalfar, es dona la reacció de Maillard, que és un conjunt de reaccions entre les proteïnes i els sucres que dona lloc al color marró que adopta la carn quan aquesta es fa. El plàtan conté un alt contingut de triptòfan. És un aminoàcid que l'organisme transforma en serotonina, neurotransmissor que millora l'estat d'ànim. I en potassi, mineral amb funcions importants a nivell muscular i del sistema nerviós. Realitzat mitjançant la fermentació de la llet, amb l'hidròlisi de la lactosa. Aquesta es du a terme gràcies a l'enzim beta-lactosidasa. Per tal de rentar els estris que hem utilitzat, utilitzem sabó. Aquests es formen mitjançant una reacció de saponificació entre un lípid i una base forta, com l'hidròxid potàssic.